Una ruta a cavall que recorrerà indrets relacionats amb la història dels bandolers i que s'inaugurarà aquest dissabte és una de les principals novetats dels actes de la Festa dels Tonis de Taradell. La iniciativa va néixer al municipi quan les comissions de Sant Antoni i d'en Tocassons van decidir buscar els racons més emblemàtics del bandolerisme i ha acabat convertint-se en una proposta turística que gestionarà l'Hípica de Malla, que oferirà excursions que, a més de Taradell, també passaran per Seva i Viladrau. Creiem que pot ser una cosa maca de conèixer perquè sobretot la gent del poble molts coneixen els llocs, altres no, la història poder no la saben i fins i tot també orientat a la gent de fora, no? Que vinguin a conèixer doncs, les coses que podem oferir de la llegenda diguem-ne del poble de Taradell. L'encesa de fogueres i el tas del porc dissabte al vespre precediran el pregó de la festa, que anirà a càrrec de la cantant Núria Feliu, i el reconeixement que aquest any rebrà Vicenç Tió, que ha estat involucrat en moltes entitats de Taradell. El burro català tindrà un protagonisme especial en els tonis, a més de les passejades que es podran fer amb els animals dissabte a la tarda. Diumenge 8 exemplars d'aquesta espècie autòctona participaran al passant. Hem arribat a un acord amb l'Associació Catalana, on aquest any ja participaran 8 exemplars, els 2 de la comarca d'Osona i 6 que venen de Banyoles, i de cara al futur aniran implicant més animals. El nostre objectiu és que aquest animal arribés a enganxar. Els d'aquí a la comarca ja ho estan quasi aconseguint, no s'atreveix a Taradell, però jo crec que amb 2 o 3 passants Vic jo diria que ja participaran, i el que farem és potenciar tot el que era les selles de núvia, els bastos, tot això amb aquests animals. La Comissió dels Tonis aportarà 65 carros al passant de diumenge. La festa del 2007 coincideix amb algunes estrenes, des d'una nova bandera, passant per la incorporació d'un abanderat infantil i la creació d'un grup de recerca històrica local. El primer treball que portaran a terme serà l'inventari de l'ofici de l'escloper, aprofitant que l'únic artesà d'esclops que hi ha a Catalunya, Jordi Coll, és de Taradell. Coll, també en el marc de la programació dels Tonis, feia avui la primera sessió d'un taller per donar a conèixer el seu ofici als escolars, que continuarà demà.